Mira que m'he de gust un cafè ara, eh? La veritat és que si ens trobem amb Marta Prats, de Cafès Prats Mercader. Benvinguda. Gràcies. La vostra empresa quants anys porta en el sector? Mira, des de l'any 1958. És a dir, hi ha uns quants anys d'experiència, eh? Sí, bastants. M'has comentat que vosaltres us dediqueu a torrar i distribuir el cafè a diferents bars. Sí. Teniu molts tipus de cafè? Sí. Bueno, tenim una barreja, llavors tenim el Guatemala antic, bueno, molt suaus i més forts, també. Llavors tenim aràbic, també, que és el que dona més cos als cafès. Quin és el que més es ven? La barreja. Bueno, ara, cada vegada es treu més el negre, i es posa natural sol més fort. Per quin motiu? No sé, perquè com que el negre és torrat amb sucre fins que es crema, hi ha països que l'han prohibit, són més amargants. Vale. I hi ha per qüestions, jo que sé, mira, de salut o el que sigui. Sí, a part de vendre cafès a restaurants i bars, també teniu una tenda. Sí. On la podem trobar? Al carrer Comte Borrell, cantonada Galileu. I allà qualsevol particular pot anar, sí, sí, i pot comprar qualsevol tipus de cafè, els mateixos que veneu als bars i restaurants. Sí. És a dir, que la mateixa qualitat d'un cafè d'un bar i un restaurant la podem tenir a casa. Sí. També, a part, la botiga també tenim fruits secs. També teniu fruits secs. També fem paneretes de fruits secs, de cafè, si vols un lot allò per Nadal, per qualsevol moment, doncs també t'ho fem al preu que un vol. Si dius, mira, a partir de 10 euros, doncs això. És a dir, que vosaltres també feu lots personalitzats amb cafè i fruits secs. Sí. Ja m'ho podrien regalar. Doncs, a part, també m'has dit que durant tot l'any teniu descomptes. Sí, promocions, sí. I una cosa que m'ha interessat molt, els descomptes són a bars i restaurants, que els que compren cafè els hi feu descomptes depenent de la quantitat de cafè que comprin. Sí. I una cosa que m'ha impactat molt és que tenen un programa de punts a la companyia telefònica. Exacte. És a dir, els clients que vagin a les tendes, els particulars que vagin a la seva tenda, obtindran punts que podran canviar per què? Mira, hi ha el mateix cafè, o tasses de cafè, jocs de cafè, gots... qualsevol cosa relacionada amb el cafè. Mira, tenim incens de cafè, ah, sí? Espelmes amb olor a cafè, tot relacionat al món del cafè. El món del cafè el trobarem doncs a Cafès Prats Mercader, sí, tot. De tot. Doncs recorda'ns un cop més on podem trobar la vostra botiga. Mira, el carrer Comte Borrell, número 46, a cantonada Galileu. Terrassa. Ja sigui per comprar un cafè, per aprofitar-se d'aquest programa de punts més que original, o per simplement disfrutar de qualsevol cosa relacionada amb el cafè, podeu trobar Cafès Prats Mercader a la direcció que us ha dit la Marta. Gràcies. Egar.cat. Notícies de Terrassa directes, transparents i plurals.